Bueno, hemos visto tres casos, tres aplicaciones muy concretas y ahora lo que vamos a ver es un, una presentación que es un poco más conceptual, pero que creo que nos va a servir para, para apoyar lo que acabamos de ver. Eh, en realidad, eh, eh, això va començar en forma d'un pòster que vam eh, presentar i molt amablement l'organització del Fòrum CIS sí, ens va dir, escolta'm, en lloc de fer un pòster, feu una comunicació. Per tant, lo que sentireu en aquests minuts serà una mica l'explicació del que vam voler condensar en aquest pòster, que no és res més que una mica d'una visió positiva a la que penso que hi ha els diferents comunicants d'aquest matí han anat, han anat aportant de que realment el moment en el que estem en les TIC i en la salut i les dues coses juntes és un moment especialment Interessant, perquè realment estem convençuts, no només que estem aquí, sinó segurament una part més important de la població i de la societat, en què val la pena invertir antics en salut. Però això és la conclusió, i permeteu-me que abans d'arribar a la conclusió es posi alguns arguments. Bé, arguments en què el, el futur d'aquest àmbit sanitari passa per l'estic en trobem referències múltiples. Aquí n'hi ha algunes. Això és un paper de la, de la Unió, abans Unió Catalana d'Hospitals. Això és un document de la Generalitat Valenciana. En trobarem molts. Segurament també n'hi ha algun de negatiu però gràcies a Déu els negatius acaben no publicant-se generalment i per tant tenim poques evidències de lo negatiu i moltes del positiu. Eh, aquesta és una de les darreres, 30 de novembre de 2011, del, de la, eh, de la eh, OCDE. Aquesta altra eh, també ve de la OCDE. És a dir, tenim moltes evidències de la contribució de les TIC a la millor organitzativa i a efectes sobre els costos, com molt bé ens han explicat els ponents anteriors, a la facilitat de comunicació amb, amb els pacients, amb els metges, entre ells. És a dir, tenim moltíssimes evidències que jo crec que tenen un pes molt important que hem de fer saber, no, no només les experiències que queden entre nosaltres, entre els que ens dediquem a aquest tema, sinó que arribin a tota la societat perquè estiguin absolutament convençuts que és un moment en què això val la pena. Eh, sembla que és així, tot i que les dades econòmiques habitualment sempre van eh, uns anys enrere, perquè la comptabilitat eh, acostuma a ser a comptabilitat històrica, i per tant ara tenim dades del 2007, de que estàvem pujant d'una manera clara el que invertíem en TICs en l'àmbit sanitari. Aquí hi ha dades de, de la Cambra de Comerç, eh, dades de TIC Salut, eh, per tant, sembla que sí, que malgrat els moments de crisi, eh, hi ha un, una certa inversió en tecnologies de la informació en els centres sanitaris. Llavors, plantegem un cercle virtuós, i direu, i què és això d'un cercle virtuós? Pues és alguna cosa que pretén, pretén dir que, conforme més valor atorguem i fem, ho fem més atractiu i més adoptants hi hagin, de xarxa es fa més gran i a la vegada li dona més valor. És a dir, estem en una realimentació positiva. Té un perill, té el perill que no pugui anar en una realimentació negativa. És a dir, si ens descuidem, qualsevol efecte negatiu eh, també es realimenta negatiu. Una mica la situació econòmica del país en què estem ens diu, eh, voleu dir que no esteu en una realimentació negativa? Ens acabarem de sortir d'on estem? Però bé, aquesta seria una discussió per a una altra ponència, una contracomunicació. comunicació. Eh, les TIC eh, comencen en forma d'innovació, en general. Eh, arriba un moment en què s'implementen i presten serveis. Aquests serveis ajuden a contenir els costos i finalment acaben, o també en generen de costos, i finalment acaben per donar ingressos, per aconseguir eh, obtenir-ne un valor però no només el valor és monetitzable, perquè n'hi ha molts altres de molt difícil monetització i que són, doncs, entre d'altres, el temps eh, dedicat dels professionals, el temps dels pacients, el, les relacions entre uns i altres, etc. Per tant, els beneficis de tot això no són només els econòmics, sinó que són molts altres i que tinguéssim la capacitat d'escandallar-los de, de tots ells, Realment ens en donaríem compte que això és així. I a més a més transformen la funció de producció. Eh, tota aquella funció de producció que tenim a la salut eh, és que està completament transformada i l'estem transformant dia rere dia. Ja no, ja no ens serveixen els, els esquemes de funcions de produccions que teníem fa 5 o 10 anys. Eh, els estem canviant amb tot, amb els inputs, amb els òpuls intermitjos, amb tot fins i tot en la pròpia definició de l'output. Eh? Ens anem cap a una visió en la qual anem a tornar a entendre el valor i realment és un tema de discussió. Quin és el valor de la salut? Tornant a la part més teòrica, en general, amb un estic, què podem aconseguir? Millores, sobretot, basades a millorar la presa de decisions i millores en la gestió dels processos i això ho podem fer -ho amb un abast intern o un abast extern, que en el cas d'una empresa dedicada a la prestació de serveis sanitaris, doncs podríem tenir com a exemples el suport en el diagnòstic amb informació en temps real i la maximització de la integració eh, dels processos de, de salut entre els diferents agents o entre les diferents institucions o els diferents règims d'atenció. Eh, i anem en un camí també positiu, perquè conforme anem passant del que primer ens aporten les TIC en els centres, que seria la part administrativa i financera, primer de tot hem de facturar, això és el primer, i això ho hem après ja fa molts anys. Després ve la part clínica, que en realitat hauria hagut de ser la primera, però és igual, la segona, d'acord, orientada al pacient, determinada per la consulta, dades i informació en temps real, Anem a la tercera, gestió de resultats. Ja comencem a pensar en poder millorar, eh, en tenir millors pràctiques demostrades, informació basada en l'evidència, informació financera i clínica integrada. Eh, aquí el valor que té TIC realment comença a tenir molta importància. I si ens en anem a l'última, ja ens permet fins i tot que a nivell macro i a nivell polític prenguem o prenguin, qui poden, unes decisions més ben informades. I aquest és el pòster, que en principi el que, el que diu, tot i que està molt concentrat, eh, és que amb, uns, eh, amb unes tecnologies, el servei de les organitzacions com a eina de millora i transformació, i també com a inversió, el que eh, aconseguir més eh, obtenir unes dades eh, per generar eh, una informació i d'aquesta informació un coneixement més endavant, completes, disponibles i a temps, que amb aquestes i amb uns professionals dels de l'àrea tècnica TIC i de tots els altres professionals i, el, i els rols que, que tenen ells i tots els altres agents que estan canviant contínuament, serem capaços de fer uns processos més àgils eh, entre nivells, entre, amb noves unitats funcionals, amb nous models assistencials, tot al voltant de l'objectiu final, que no, eh, no és cap altre que el pacient, que és el que ha de rebre una millora en la qualitat de l'atenció. I això es complementa a una sèrie de processos que, eh, de gran impacte, com eh, en, un, en un ecosistema en el qual cada dia trobem agents nous que passen a formar part d'aquest ecosistema. Eh? Eh, no ho sé, segurament haurem de posar aquí els proveïdors de TICs específicament de dispositius, com per exemple el ponent anterior esmentava de Nintendo. Segurament l'haurem d'incloure en aquest ecosistema, evidentment. Eh, el que us deia, els rols, els rols estan canviant moltíssim. Les relacions que les TIC ens faciliten es permet que eh, relacions entre B2B, B2P, etc. i tot aquest quadre que realment té la seva importància. Eh, té la seva importància perquè atorga una, unes participacions que abans el sistema eren impensables. Eh? La manera de relacionar-se uns agents i altres no, no, no existia, no, no era fàcil, era, vaja, era, molt, era molt difícil. Eh, el malalt passa de ser un ciutadà, passa de ser pacient a ser ciutadà i de ser ciutadà eh, passa a, a ser proactiu, passa a proposar actuacions i ser responsable del seu estat de salut i, per tant, aquest és un rol que també ve facilitat per uh, l'Estic. Uh, aquest quadre ja el coneixeu, uh, és una mica el resum de les quatre grans coses que els projectes de gran impacte que aquí a casa nostra s'estan portant endavant. Uh, la història clínica, la telemedicina, la recepta, uh, la digitalització de la imatge mèdica, evidentment que l'impacte de tot això encara és aviat possiblement per veure'l, però és que és importantíssim. La interoperabilitat, aquí hem agafat una, una transparència de, de TIC Salut, d'entendre de, de molt bé que gràcies a això els 58 sistemes diferents de sistemes d'informació que tenim a 158 centres assistencials de Catalunya, que ja és dir varietat, varietat, molta varietat, amb interoperabilitat podrem realment compartir informació. Eh, vull dir que no es tracta tant d'imposar o voler estandarditzar un únic model o un únic sistema, sinó que amb la diversitat que tenim, eh, si sí, som capaços de tenir una bona interoperabilitat, realment eh, ens en podem sortir de fer de tot això una xarxa. Eh, la Big Data, la Big Data ho sentim parlar dia darrere dia. Eh, és impressionant la, el nombre de, de treballs que s'estan fent ah, a nivell genèric de, de com està creixent el món d'internet. Aquí les prediccions són que això en 5 anys es multiplica per 10, vull dir, és, és impressionant. Eh, però no només això, sinó que l'explotació, bueno, hi ha les mesures, ja se'ns han acabat els, els, els teres i ens anem als pedes, als exes, a, a, a magnituds que bueno, fins ara només estaven a la teoria o s'utilitzaven eh, per explicar els volums dels registres de la biblioteca dels Estats Units, eh, per dir una cosa, eh, per posar un exemple. Doncs pues no, això cada dia ens passarà més i ens passarà eh, a casa nostra. I això és perquè es produeix aquesta convergència d'aquestes tres eh, eines o d'aquestes tecnologies, que són les telecomunicacions, la informàtica i l'internet. Quan aquestes tres coses han confluït, eh, realment el que ens porta és a poder fer un altre tipus de gestió i molt enfocada a treure'n treure el profit de tenir grans quantitats d'informació. Eh, segur que heu vist per ahir eh, gent que s'estan agafant muntanyes d'històries clíniques, hi ha un exemple de fa poc, que ho han fet els de General Elèctric, que han agafat 7 milions d'històries clíniques, els han posat a la coctelera i a partir d'aquí han començat a dir «Bueno, pues, miri, si vostè és un, un senyor o una senyora de, de, de tal edat, la prevalença de que vostè tingui tal patologia és un 23,4%. I a més a més, aquesta prevalença d'aquesta malaltia que vostè té està associada habitualment a tots aquests símptomes. Clar, és a dir, a partir del Big Data apareixen eh, també informació que d'altra manera no existiria i és agregant informació en grans volums perquè és quan realment pot ser més significativa. I una mica la conclusió que ja els hi avançava al principi és aquesta, i segur que a vostès no els haig de convèncer, però sí a qui ens pugui escoltar, o si això ho podem difondre, de que realment eh, és un moment interessant per invertir en tecnologies de la informació i la comunicació a sanitat. Moltes gràcies. Bueno, gràcies Jaume, molt interessant. Eh, Teniu preguntes? Algú té alguna pregunta para ser? Alguien s'anima? Josep. Bon dia, soc Josefina Sánchez, membre del Fòrum CIS i tenia una pregunta per l'Albert Alonso. Des de fa molt temps ja estem tots aquí convençuts de, de la utilitat de les TICs i hem passat tota una etapa en què s'ha invertit molt en TICs perquè teníem que fer els fonaments. Ara els fonaments, amb el que ha presentat el Jaume, ja es veuen clars. I ara voldria fer-te una pregunta pràctica de resultat en l'estudi que ens has presentat, perquè en definitiva, en el que tu ens presentaves, el que ens interessa veure és realment fins a quin punt les TICs ens poden permetre aquesta autogestió del pacient tant perquè ell estigui més bé, sigui més autosuficient, tingui més salut, i perquè el sistema a la vegada sigui més sostenible. Llavors ens presentaves en l'EMPOC i en la insuficiència cardíaca eh, dos resultats en relació a, per una part, s'havien vist proves de que coneixien millor la malaltia en els dos casos, controlaven millor la malaltia en els dos casos i en el cas de l'EMPOC, a més a més, eren capaços d'autogestionar. I a mi m'agradaria que ens donguessis una miqueta més de llum a aquesta diferència entre el control de la malaltia i, aquesta, i a aquest pas més enllà de l'autogestió i què es suposa en termes d'impacte i a la vegada perquè et sembla que hi ha diferències entre la patologia cardíaca i de la M-EPOC. Sí, se'm sent? Sí? Um... Bé, eh, jo, jo, jo et diria que, que eh, el, tot, tot el que he presentat està basat en la revisió de l'evidència en aquests 14, 3 i 3 estudis, d'acord? Per tant, és el resultat d'això. Que, que una troballa eh, no, no s'hagi fet evident o que allò que ens pensàvem que seria evident no hagi sortit aquí però pugui sortir en altres estudis és una cosa que està per veure. En tot cas, el que sí que vull deixar clar és que el que he ensenyat eren resultats del model de servei on les tecnologies tenien un paper en tant que suportaven que aquest nivell de servei fos possible en, en diferents formes. Eh? Per tant, diguem-ne, la pregunta o la que tu feies en tant que les tecnologies fan això, això probablement no seria el focus del, del treball que nosaltres hem fet. Nosaltres ens hem centrat en el model de servei i si per això fan falta tecnologies com a eina per fer-ho, està clar que les hem d'utilitzar, d'acord? Aquest, aquest seria el mateix. Concretament, el fet de la troballa, el control de la malaltia, es referia a la percepció que tenia el pacient respecte a l'actuació professional. Per tant, el pacient valorava que la seva malaltia estava més ben controlada pels professionals gràcies al model de servei més la tecnologia implicada. En el, en el model d'autogestió tant en insuficiència cardíaca com en els models de rehabilitació pulmonar que es pregonitzen pel malalt amb, amb malaltia pulmonar obstructiva crònica, el model educatiu és molt important, també en altres malalties, d'acord? L'únic que va passar en aquests estudis és que així com aquest era un fet que es referia per part dels pacients respiratoris, això no era referit per part dels pacients cardíacs. Per tant, per bé que els dos models d'alguna manera enfatitzen el fet que el malalt ha d'aprendre's a autogestionar, sembla que en els estudis que nosaltres vam incloure en la nostra investigació solament es va haver evidència d'aquest fet com a assoliment per part dels pacients i referit pels pacients en el cas de la malaltia pulmonar obstructiva crònica. En els dos casos és un objectiu, igual que ho és en diabetis, i en el cas d'ICTUS uh, potser no tant, però aquí, per exemple, el tema del de, paper del cuidador i el suport al, al cuidador que guanya molta importància. Crec que... Sí, eh, soy Raimundo Lozano, del Hospital Clínic. Tengo una pregunta para, para el doctor Morera. Eh, me ha gustado mucho la presentación porque está claro que es un, un proyecto que no es solo, como vemos muchas veces, pues una mera... página web, hay que crear una página web y hay que utilizar la web 2.0, que es lo que está de moda y ya está, sino que está claro que hay unos objetivos muy claros eh, detrás, además de cara a mejorar la población de, de la salud. Y tengo una pregunta respecto al coste, porque ha mencionado que el coste es muy bajo, supongo que se, se refiere sobre todo al coste del software eh, que está implicado, muchos de ellos eh, son a veces eh, gratuitos, pero me gustaría si podía profundizar un poquito más respecto a cómo se mantiene esto, es decir, hay mucho trabajo. Es un proyecto ambicioso en el que hay involucrados muchos colectivos distintos. Eh, mantener todo esto debe de ser costoso. Y ya no tanto en eh, cuanto a un coste económico, que al final lo hay, sino cómo se organizan estos colectivos, quién eh, se encarga de, de, de mantener todo este, este sistema y cómo están organizados. Sí, no, eh, gracias por la pregunta. Gracias por la felicitación. La verdad es que el coste es más de lideraje. No hay el lideraje del, pues de, del concejal de salud en lo que representa en el ayuntamiento, mover la comunicación, etcétera. Los directores de los centros de salud en animar a sus profesionales, que de forma voluntaria, los que están más interesados, más motivados, puedan colaborar en la página. No, por ejemplo, vamos a mucho más colaboración en los pediatras y sobre todo en las enfermeras, pues más que en los médicos de familia, otros, etcétera. Y el coste estricto eh, ha estado eh, el coste de la empresa informática que a partir de WordPress nos hizo el diseño a partir de nuestros requerimientos. Necesitamos estas secciones, etc. Coste de diseño inicial y puntual. Sí que es verdad que vamos ampliando constantemente, pues ahora. A, la, a esta empresa por un pequeño coste nos va a desarrollar un directorio de todos los profesionales de salud con sus fotos, su correo electrónico, etcétera, para que los ciudadanos puedan identificar los, los, los profesionales que trabajan en la ciudad, contactar con ellos, etcétera. Y por tanto, son desarrollos que sí que hay que encargar aparte. Lo importante, que es el mantenimiento del día a día, se consigue de dos formas: un diario personal que en este caso lo hago yo como médico de familia en la ciudad animar y orientar uh, hacia dónde ha de ir, por tanto parte de mi horario laboral que es poquito, porque soy médico de familia, y es más vocacional de decir yo creo que vale la pena tirar adelante esto, y un tercio de administrativa, un tercio de horario de una administrativa, que aparte de llevar pues, seguridad, higiene, calidad, etc., parte de su tiempo pues recoge las aportaciones que cada día nos llega de algún profesional en contra de este protocolo. Yo qué sé, hay unas auxiliares en un centro de salud. Hemos elaborado un vídeo aconsejando a los profesionales de salud que se laven las manos muy divertido. Vale. Etcétera. Visualizarlo, etcétera, opinar. Por tanto, el coste puro y duro ha, ha estado, es y tiene que seguir siendo un tercio de administrativa. Pero eso sí, contando con el liderazgo de los directores de equipo, de un profesional que se ocupe de coordinar todo. Y, y poco más, ¿eh? todo el mundo pues, decide su tiempo asistencial, estudia o se revisa un protocolo o ha encontrado un vídeo en YouTube muy interesante, ya que sé, el verano pasado con, con, colgamos... A principios de verano un vídeo sobre el melanoma de adolescentes, que es un problema, la poca protección de los adolescentes frente melanoma que encontramos en Estados Unidos, que además mucha gente lo vio, pero dio la casualidad que al final de verano era el vídeo más visto en YouTube de no sé qué. Bueno, pues mira un profesional que lo vio y nos dijo puede ser interesante para sensibilizar a los adolescentes sobre la protección solar, etcétera. Por tanto colaboraciones muy puntuales de mucha gente, el trabajo en red, no, la difusión pues ha sido gratuita, los medios municipales, las farmacias, etcétera. Por tanto, es movilizar a la gente a partir de un lideraje, de una cierta visión y, eso sí, una administrativa formada en WordPress, en Twitter, en Facebook, que todo lo que recibe de una entidad, etcétera, lo, lo materializa. Syncro sí que tiene un coste. Las comunidades de prácticas, después de analizar, después de analizar los distintos software, es el único software que pagamos mensualmente una cantidad por cada uno de los profesionales. Pero entre que es baja y que nos, aporta, nos permite hacer comunidades de prácticas de forma muy simple, muy intuitiva y, y muy masivas, hay más de ciento y pico personas en distintos grupos, pues sí que hay un coste mensual de, de pago. Yo tenía una pregunta para Merced. Eh, quería preguntarte si habéis detectado un aumento de la demanda por parte de los pacientes al poner en marcha la consulta online. Y si tenéis datos de uso por paciente, datos de uso de ahorro en visitas. Y también qué supone esto en la carga de trabajo para los profesionales, si los profesionales lo perciben como un aumento de carga de trabajo o como un ahorro en, en visitas presenciales. Bueno, en realidad eh, la experiencia tiene una vida relativamente corta. Tenemos, eh, a ver, la, la última vez que, que lo miramos tenemos como... Hace, hace ahora pronto un mes que está, está subido a Real y tenemos más o menos unos 30 pacientes de la última vez que. Y los, eh, hemos empezado por un pool de médicos y de enfermeras que, que voluntariamente han querido iniciar la, la experiencia. Eh, inicialmente, cuando explicas estas cosas, todo el mundo lo ve como un aumento de, de la carga de trabajo, pero en el fondo se han dado cuenta de que como pueden utilizarlo en las horas que eh, o están, como os comentaba antes, o estaban de domicilios, o eh, pues en realidad eh, lo están viviendo muy bien y los pacientes son tal como inicialmente son pacientes que estos médicos y estas enfermeras ya mantenían con ellos una relación muy fluida a nivel eh, por correo electrónico o, o pacientes muy muy demandantes de este tipo de, de, de actuación y los pacientes lo viven muy bien. Y de momento no tenemos ninguna incidencia destacable en el sentido de que os comentaba antes, de mal uso, ni todas estas cosas. Los pacientes lo viven muy bien como, como una mejora de la relación con su médico o con su enfermera. Mira, es que era una pregunta també per la Mercè. La primera ja la, la resposta. En tenia una altra, a part de dir-te que trobo molt interessant el projecte, el desenvolupament trobo molt interessant que acabi amb un apunt al curs clínic perquè li dona la rellevància que es mereix. Uh, heu, uh, crec que has parlat que també hi havia pediatria sí. uh, i uh, estava interessat en saber com teniu previst resoldre temes com uh, doncs si les preguntes les fa el pare, la mare, el sí. tutor legal, què passa quan el nen deixa de ser nen, és adolescent, Vale. Això tota per la, sentia, per la premura de temps no ho he explicat, però quan estava aquí sentada he pensat em Mataran perquè no ho has explicat. Vale. No, no, no. no i a més que la teníem un quart d'hora i... Bé, eh, des del punt de vista de, de la llei de protecció de dades i això ens vam plantejar eh, nosaltres com a equip i, i els advocats que tenim que normalment ens fan l'auditoria de la LOTP, ens vam plantejar com articular les situacions complexes, i en les situacions complexes nosaltres ens vam plantejar els nens i ens vam plantejar els incapacitats. Llavors, hem fet tres tipus de documents d'enrole o digue-li com vulguis, d'adhesió per part del pacient al programa. El primer és dels majors de 14 anys. Per què 14 anys? 14 anys perquè legalment el Còdic Civil reconeix la possibilitat que un nen als 14 anys s'emancipi i es comenci a fer eh, temes de, de muntar algun tipus d'empresa determinat i això. Val? I ben, 14, de 14 anys en endavant n hi ha un tipus de document. De, després n'hi ha els menors, els menors de 14 o els majors de 14 que continuen els pares sent bueno, els que porten les riendes de l'assumpte. Llavors, amb aquests, el que fem és, n'hi ha un pàrraf, perquè aquí el problema estava, sobretot, ens hem plantejat tots aquests temes dels pares separats, pàtries potestats, totes aquestes coses. Llavors, què hem fet? Per evitar el tindre que adjuntar documents, eh, molts documents, hem fet una declaració eh, semijurada, no, no, no posa jo juro, però quasi, per part del, del pare, de qui es fa responsable d'aquell document, de que ell assoleix, ell té la pàtria potestat d'aquell menor i llavors com amb l'usuari amb tots aquests usuaris nosaltres quan els donem el password els fem responsables de l'ús d'aquest password no eh, si el perden no sé què o li donen al veí de la, del cinquè en allà han dit que ells es fan responsables doncs ells es fa responsable. llavors evitem tot el tema de llibres de fam i hi ha totes aquestes coses val? i després tenim el tema dels incapacitats els incapacitats legalment civilment llavors en aquest cas fem el mateix N'hi ha un pàrraf que el tutor d'aquesta persona declara que ell és el tutor d'aquesta persona, amb DNI, noms i cognoms, val? i així es evitem també que ens tinguin que portar la sentència judicial que determina això. Llavors aquestes són les tres, les tres modalitats que de moment entre nosaltres, amb les nostres inquietuds, i els advocats vam de determinar. Són les tres, els tres documents bàsics que n'hi ha. Hola. Hola. En estos 30 días que lleváis del proyecto, ¿cuáles han sido las consultas que estáis recibiendo? Y también, si no tenéis miedo, de que esto acabe derivando, después de la, de la consulta online, en una inmediata visita presencial o saturando lo que son las urgencias. No, no, prim a ver, de momento... Um... Son temas como. El, el, el ejemplo que os he puesto, no sé si os ha dado la oportunidad de leerlo, es bastante común, ¿no? Por ejemplo, yo qué sé, pues. Yo el ejemplo lo he sacado un poco también de uno de los pacientes. Pues es una, un paciente que viene con lumbalgia, que le das un determinado medicamento y que entonces te hace la consulta de decir, oye, que me he tomado el medicamento y me duele el estómago, ¿qué hago? Y tú le dices, pues bueno, tómatelo con las comidas y si continúas, pues me lo dices. La, el índice de reiteración de, o de la posibilidad de que esto genere más visitas, de momento no lo hemos visto. ¿Por qué? Porque de momento eh, también tengo que decir, además soy auto, absolutamente autocrítica y nos no estoy, La N que tenemos de pacientes es muy baja. Entonces, y como hemos in, iniciado precisamente con aquellos que ya teníamos experiencia de utilización de otros sistemas de comunicación. Pues bueno, de aquí adelante, si quieres dentro de nos llamamos y dentro de dos meses o tres te explico más experiencia, ¿no? A ver, también me he olvidado de comentaros una cosa que es que estamos trabajando también para la posibilidad que los pacientes que haya también un intercambio de documentación, o sea, si por ejemplo le queremos enviar un PDF con un informe o tal, pero no, no sale aún. Entonces eh, hay otras, hay otras, eh, otros ámbitos de, de comunicación. Sé que no, no te voy a solucionar mucho tu duda, pero es que es lo que en este momento te puedo contestar. Eh, de momento no hay índice de aquello de decir he enviado tres consultas online y vengo, porque no. no pero ya están habituados a hacerlo. Ramón tiene datos. Sí. No, para completar un poco esto. Uh, efectivamente, tu, tu pregunta tiene mucho interés. ¿no? La, la atención primaria uh, o es muy accesible, ya es muy accesible, ¿eh? porque la atención primaria o es muy accesible o no es nada o no aporta nada. Ya somos muy accesibles, pero lo que no interesa y lo que todos tenemos es que evitar que se incremente el... el consumo, las consultas en atención primaria, porque ya no aportan valor. Y en este sentido sí que en el LIC se desarrolló una experiencia que eligió Josep Casajuana, muy similar a ella, eh, a partir de una beca FIS, en el cual el único objetivo era este. Si abrimos una línea de consultas vía online al médico de familia, a la enfermera, al pediatra en el centro de salud, esto va significar eh, simplemente más actividad o lo va a compensar con reducción de la actividad presencial. Y el resultado de esos seis meses, con un número muy importante de profesionales que, que participaron en el proyecto, a la conclusión fue que efectivamente, aunque solo lo utiliza una pequeña parte de la población, sí que esa pequeña parte de la población disminuye sus visitas presenciales cuando tiene la posibilidad, de parte de sus consultas, de hacerlas online. Por tanto, el estudio FIS de Jocasona concluyó que efectivamente... A ...el uso de la consulta en Barcelona. En esos momentos se compensaba ampliamente... ...por la reducción de visitas presenciales en los centros de salud. Disculpa, uh, Ramón, uh, cogiendo dentro esa palabra, a diferencia del proyecto en el que trabaja Merced... El suyo puede estar muy enfocado y está mucho más uh, centralizado o no es tan abierto como el vuestro. En una web que está abierta a Internet, está centralizada en, en Castelfels. Hacéis seguimiento, hacéis trabajo SEO, porque entiendo que para una web, cuantos más usuarios es mejor. Pero cómo veis vosotros que os empiecen a, a llenarse de usuarios que no sean autóctonos. Y más en, en, en poros y, y como otras herramientas que estáis utilizando. ¿Lo estáis viendo eso como una infección o realmente es cuanto más usuarios, mucho mejor? No, a ver, lo que es la información sanitaria por y dura, ¿no? Como la laringitis o como recuperarse de no sé qué o como corazón a quemadura, etcétera, pues, pues perfecto. Sí, que nos, hemos visto pues que hay gente de México, de Brasil, etcétera, pues que chafardeja ¿no? a nuestra web, etcétera, o quizá pues consulta problemas de salud. Ah, y en relación, está muy también influido por la difusión. Hemos hecho exclusivamente una difusión local. Por tanto, solo los ciudadanos de Casa en principio conocen que hay una web, csalud.cat, que pueden entrar. Y en cuanto a las consultas, si no son de la ciudad, pues, les decimos que, no, si visita o no sé cuántos o dónde hago la rehabilitación, etcétera. Por tanto, no ha sido ningún problema en absoluto eh, el hecho de que estás en el mundo mundial, pero que tu población son los ciudadanos de Castelldefels, que creo que tenemos datos que un 45% tienen acceso desde su domicilio a internet, por tanto, una población que tiene el privilegio de que hay muchos usuarios… Que tienen la posibilidad, aunque también hay muchos que no tienen esta posibilidad, ¿no? pero cada día un poquito más. Por tanto, no ha sido ningún problema. Nuestros servicios están para los ciudadanos de Castilla y Fels, pero la información, las noticias o la participación está abierta. Cincro sí que está solo exclusivamente cerrada, a las comunidades de prácticas sí que están solamente cerradas a los usuarios que hemos invitado y han aceptado y participan en ese grupo. ¿Una pregunta más? Bueno, pues entonces puntualmente vamos a tomar un café. Gracias.